les conegudes. A veure, això és la meva casa mare, efectivament, aquesta va ser pràcticament la meva primera feina. Jo sé que és una mica estrany algú que abandona l'administració pública, eh? Ja sé que és una mica estrany trobar-te amb algú amb aquesta característica, una mica rara ho soc, eh? T'has deixat una cosa que per mi és important, i és que vaig passar per l'escola d'administració pública. Vaig passar per l'escola d'administració pública també en un moment en què s'havia de girar el mitjó, que s'havia de girar totalment el mitjó i doncs, començar a configurar una escola pública moderna. I veig alguna de les persones que em van acompanyar en aquella transformació. Molt bé, com sempre, per tant, estar al centre d'estudis per mi és una satisfacció que diria algú. És molt, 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 en fi, m'omple de satisfacció, de ganes de seguir treballant. Efectivament, una altra cosa que s'ha oblidat el Jesús i que és ja directament té a veure amb l'administració, el tema de l'administració jo el segueixo ara de nou plenament perquè treballo molt per la Generalitat de Catalunya i treballo moltíssim per l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Mataró, en fi, etcètera, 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 per molts ajuntaments. Per tant, he tornat aquesta vocació, jo crec, de servei públic una altra vegada. I hi ha un afegit en tot el que estem dient amb l'evolució del món de la formació i del món de l'aprenentatge que ens hem oblidat i és de que hem envellit. Hem envellit moltíssim, l'administració i les persones. Fins al punt penseu que l'administració ara fa aproximadament 8 anys que no hi ha contractació pel sistema tradicional de l'administració, per oposició. No hi ha contractació. Per tant, 8 anys vol dir que s'ha envellit tota l'administració un mínim de 5 anys. Si fa 5 anys la mitjana d'edat estava en 37 i pico, ara estem en 47, 48, són 10 anys, 10 anys de diferència, ho veurem, he portat estadístiques que sempre queda molt bé, no de portar estadístiques. Som la nova majoria, els més grans de 50 anys. En aquest moment, a l'administració pública hi ha molta més gent més gran de 50 anys que menor de 25. És normal? No, no era normal. Quan jo vaig entrar a l'administració, era majoria, els menors de 25 anys. I aquest canvi no és un canvi només de l'administració, sinó que és un canvi que s'està produint a tota l'organització, a tota la societat. Suposo que aquesta piràmide la coneixeu. La coneixeu molt bé. A mi m'espanta cada vegada que la miro. M'espanta. Perquè vol dir que no n'hi ha joves. I els que n'hi ha ja veurem on estan. Estan a l'atur o estan fora d'aquí. Per tant, el futur que ens espera, a mi m'espanta perquè em farà treballar fins als 70 i pico d'anys, segurament. Ja veurem que no és exactament així, eh? Però mireu, això és a Catalunya, la mateixa piràmide, exactament igual a qui veieu l'evolució d'aquí a uns anys, encara més greu. D'aquí uns anys, d'aquí poquíssims anys, el 2020 famós, hi haurà molta més gent a l'administració, per exemple, major de 50 anys. I si veieu, la part dels menors de 25 cada vegada és més estreta. Així que aquí veig alguns natius digitals que jo els demanaria, sisplau, feu nens, és urgent, s'han de fer nens. De la mateixa manera que aquí a l'administració no ho dic, però quan estic a l'empresa pública, que és més sovint que l'administració, sempre dic el mateix i que no s'espanti ningú de la meva generació. Els més grans de 50 anys, al carrer, sisplau. Tenim recursos per valdre'ns, tenim recursos per sobreviure. Però els menors de 25 anys necessiten treballar, necessiten entrar al món del treball. Així que ja sé que l'administració no és igual i que haurem de tenir una administració molt envellida i que per això el que parlarem avui del peer mentoring o el mentoring entre iguals, però dins de l'organització del treball sí que, sisplau, jo demano que fonamentalment torni de nou la contractació de gent jove. Molt bé. Això de l'envelliment, com deia, és absolutament general. No és una qüestió només de l'administració pública, sinó que està passant a totes les empreses i us ho puc dir amb coneixement de causa. Només mirant, per exemple, com ha crescut la mitjana d'edat a la Caixa, que conec molt bé també,
o com ha crescut la mitjana d'edat a la Nestlé, per exemple, que també conec molt bé, o a General Òptica, que també conec molt bé, empreses molt grans, empreses molt grans, en molt poc temps han crescut 4, 5, 6 anys de mitjana d'edat. ¿Vale? I s'està desenvolupant tota una economia al voltant de les noves necessitats. I així veurem que, per exemple, laboratoris farmacèutics cada vegada fan menys cremes antiacné i més cremes antiàgil. O segur que heu vist que s'ha incrementat les pel·lícules que tenen a veure amb vellets encantadors que se'n van a viure a l'Índia. O amb, doncs això, amb velletes i vellets que en fi, descobreixen l'amor als 60 i pico anys. Això té a veure amb una campanya per descomptat del mercat. Això té a veure amb el que es diu Silver Economy. Tot el que té a veure està al voltant de l'envelliment. Tot el que està al voltant de que cada vegada resulta que les persones més grans estem millor de salut. Durem més temps en bon estat. I que duri, jo penso que dura moltíssim. Molt bé. El que us deia, és la primera vegada que ha passat la història de la humanitat que hi ha més persones, a Espanya per descomptat, més grans de 50 anys que menors de 18. És molt trist, jo dic en sèrio, és molt trist. Però això té una sèrie de repercussions que coneixeu molt bé. Una té a veure amb les pensions. Una té a veure amb les pensions. Jo cada vegada que guanyo un any, també guanyo uns mesos que trigaré a jubilar-me. Per això dic lo dels 70 anys. És més, en aquest moment Espanya és una de les poblacions més envellides del món. Del món. I això, que sembla que no li donem importància, serà molt greu, en molt poc temps. I serà pels departaments de formació i de recursos humans un dels temes prioritaris d'abordar. Tant té a veure amb l'ergonomia, amb que resulta que les cadires que en aquest moment estan a qualsevol lloc no em valen per mi perquè tinc lumbàlgia, com pel tema de les pantalles perquè tinc presbícia. Etcètera, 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 etcètera. Jo no concilio igual que una senyora que té 35 anys i un nano de 2 anys. Jo faig un altre tipus de conciliació. Moltes de les persones de la meva generació tenen els fills que acaben de tornar a casa perquè han perdut la feina i els pares de més de 80 anys que també estan a casa o estan a una residència perquè són dependents. És una nova realitat cada vegada més gran. És el que es diu la generació sàndwich, que s'ha d'ocupar dels de dalt i dels de baix. I això és cada vegada més comú. I una altra molt, molt important. 50 milions de treballadors europeus es jubilaran en els propers anys, d'aquí al 2020, i es crearan 20 milions de treballs a Europa. Què fem d'aquests 30 milions? Els matem? 30 milions sense feina. Estem entrant en una nova era de la feina, en una nova eina del treball, una nova era, que segurament haurem de treballar menys hores i amb altre tipus de puestos, ara veurem. I per això importarà menys que fa uns anys l'edat que tens. Bastant menys. Molt bé. Mireu a l'empresa privada espanyola l'evolució del tema de les jubilacions. El que veieu verd és persones que compleixen 60 anys a l'any 2014, 2015, 2016, com va pujant. Compleixen 60 anys, vol dir que la gran jubilació, en teoria, ha de començar d'aquí 4 anys. Està clar que no, veritat? Està clar que en aquest moment hi ha moltíssimes empreses que estan prejubilant acceleradament i que això s'agota, veritat? Està claríssim. Ara hi ha, per exemple, una campanya molt important d'aquestes que surten a internet, no sé si és a Change o a qualsevol d'aquestes planes de pàgines d'internet, que està dient, escolta, jo mateixa he cotitzat 43 anys a la Seguretat Social. Com és que no em puc jubilar? Aquestes contradiccions que té en aquest moment el sistema, jo no sé ara que s'estan barallant a veure qui mana, si algú les resoldrà. Però veritablement tenim un problema greu de pèrdua de llocs de treball
d'acord, amb quantitat de gent més gran de 55 anys. A veure què fem, a veure com ens muntem. Aquesta petició diu, escolta, si tens més de 40 anys de cotització, pots jubilar-te amb la jubilació completa. O hi ha altres que el que demanen és, molt bé, jo em jubilo amb 65 anys, amb una jubilació merdosa, perdó, vale, deixa'm que fins a la jubilació màxima jo pugui tenir ingressos, per exemple. Coses d'aquest tipus que s'han de començar a treballar ja, perquè aquest problema el tindrem ja. Molt bé, mig milió. El territori espanyol, mig milió de menors de 35 anys han sortit d'Espanya. Tornarà a la meitat, més o menys. Tornarà a la meitat. D'acord? O sigui, si ja tenim la taxa de naixements més baixa de tota Europa, a sobre estem perdent talent pràcticament cada any. I talent que no torna, no torna. Jo la setmana vinent sopo amb una companya de la Caixa que se'n va anar a Alemanya perquè tenia una feina millor. I parlo amb ella per telèfon i em diu, no, no, jo tornar a Sevilla, què dius? Què dius? Aquí estic de nassos. Però no fa molt fred? Sí, què? Molt bé, però és que és més. El que us deia del tema de la salut i el que us deia del tema... A veure, jo recordo a la meva mare amb la meva edat. Bueno, us dic la meva edat, jo tinc 60 anys i recordo la meva mare amb 60 anys. La veritat és que des de primera feina fins a jubilació tot s'ha retrasat 10 anys. Tot, tot. Quan jo vaig entrar a la Generalitat, la primera feina de tots els catalans estava al voltant dels 22-23 anys, primera feina. Mitjana d'edat de primera ocupació. En aquest moment sabeu a quina edat està? Primera feina. Mitjana d'edat està als 27 anys. Mitjana. Hi ha gent que entra a treballar als 17. Jo vaig començar a treballar a cotitzar a la Seguretat Social amb 17 anys. Com veieu, tot això té una repercussió. Té una repercussió per què? Perquè jo en aquest moment... Els meus 60 són els 50 de la meva mare. Etcètera, etcètera, etcètera. Molt bé. I efectivament hi ha administracions que ja estan prenent mesures en aquest sentit. Aquí teniu, per exemple, tot el que té a veure amb la gestió de l'edat al País Basc. Estan molt avançats en aquest sentit perquè és la població més envellida de tota Espanya. De tota Espanya. Està al País Basc. I cada vegada surten, cada dia surt una, cada dia surt una guia justament de mesures, de propostes pel tema de la gestió de l'edat, el que es diu age management, gestió de l'edat, perquè clar, el problema no és només l'envelliment, sinó que el tema que ens abordarà a tots els que ens dediquem a la formació i als recursos humans és la convivència generacional. És que fem en aquest moment amb una societat que té mínim 4 generacions treballant alhora. No hi ha passat mai. Fins fa 20 anys hi havia sèniors i júniors, punto. Ara n'hi ha 4 generacions, amb 4 valors diferents, 4 maneres de veure el món diferent, amb 4 tecnologies de treball diferents, amb 4 maneres de relacionar-se amb la jerarquia. A veure què fem amb això. Està sorgint tota una nova tendència dins del management que té a veure amb això. Amb la gestió intergeneracional, amb com posar... I en parlarem, del mentoring, del reverse mentoring. Jo he fet bastantes experiències en aquest sentit i és molt, molt gratificant. Ja veureu una mica com funciona. Molt bé. La qüestió és que amb això, de cara als 60 són els nous 50 o els 70 són els nous 60 o com vulgueu dir, el dels 10 anys de decalatge, suposa això, que en comptes de tenir una carrera professional lineal... El que tenim són cicles de reinvenció o no, perquè hi ha molta gent que el que fa és llançar la tovallola. Així, jo conec. Amics meus que llencen la tovallola i diuen, bueno, em quedo a l'administració pública, no moc ni un dic, ja sé que no tinc feina, no tinc res a fer, vale? O tinc poca cosa a fer, però me'n fa por, me'n fa por.
En canvi, hi ha altres que o canvien de lloc o canvien de tasca. Encara que només sigui per una qüestió higiènica. Encara que només sigui per higiene. Perquè no es pot estar 35 anys al mateix lloc de treball sense estar tocat. De veritat, i ho dic amb aquesta paraula que ja sé que sona una mica rara, però que jo crec que és molt gràfica. 35 anys a la mateixa cadira fa mal. Fa mal. Encara que només sigui a l'esquena. Molt bé, així que aquests cicles sobretot suposen que, a més, resulta que ja no val lo d'una carrera per tota la vida, ja no val lo d'una sola professió, ja no val lo de ser superespecialista en una exclusiva cosa, sinó que, això és una notícia d'ahir, si no recordo malament, del dia 12, del dia, no, ara, 15, ara mirava la data, vale? Del 16 de desembre, ara ho veig, del 16 de desembre, per tant, és molt recent, el País d'Economia, que justament el que proposa és, escolta, les carreres universitàries no valen per res, resulta que no serveixen per desenvolupaments professionals en una empresa o a l'administració o on sigui, necessitem professionals, diuen navalla suïssa, flexibles, multiusos, que puguin canviar de feina, d'ocupació. A veure, perquè una cosa és canviar d'empresa, que jo ho he fet diverses vegades, però és que jo cada vegada que canviava d'empresa canviava d'ofici. Hi ha una cosa molt clara que segur que us ha passat. Cada vegada que esteu per primera vegada amb una feina nova, ningú us explica què heu de fer. Arribeu a la feina, responsable de formació. Posa't a treballar. Bueno, i què he de fer? Almenys jo la primera vegada, quan vaig arribar al centre d'estudis, jo tenia que muntar tot el que era la carrera professional dels funcionaris de presons als funcionaris de vigilància, el primer que vaig fer. Bueno, què vaig fer? Em vaig tancar. El centre d'estudis aleshores estava al carrer Girona. El carrer Girona amb un piset moníssim, moníssim. Vale? I què vaig fer? Em vaig tancar i em vaig posar a estudiar. No tenia ni idea. Jo sóc d'origen, ho estic deixat, però sóc filòloga d'origen. I per tant, jo vaig aterrar al món dels recursos humans a veure aquestes coses de la vida, veritat que donant voltes i pam a terres, a un lloc que tu entens que has de donar classe a les presons i resulta que no era això. Per tant, em vaig posar a estudiar. I això us ha passat a tots. Arribar a una feina per primera vegada i inventar-se-la. Inventar-se la feina. Pues això és el que haurem de fer una i una altra vegada. Una i una altra vegada. És començar a engegar projectes nous. El que li diuen intra i emprenedoria. I és de la meva feina fer un espai creatiu i un espai que aporti valor veritablement, estigui on estigui, faci el que faci. Molt bé. Aprenentatge al llarg de la vida. Jo crec que aquesta paraula ja us sona, si us dediqueu a la formació, jo crec que esteu farts de fer-la servir, segur, perquè és la nostra esperança, veritat, que ens fa falta, que siguem necessaris. Veurem que els responsables de formació estan en vies d'extinció i ens substituiran per una altra figura molt més atractiva, molt més atractiva, que té a veure amb el que és la gestió del coneixement i que té a veure amb el que són els sistemes d'aprenentatge, que és una altra pel·lícula molt diferent, perquè una persona no aprèn quan decideix al departament de formació, sinó que aprèn quan ho necessita. I els departaments de formació s'han de convertir en un servei justament per facilitar aquest accés al coneixement que necessita una persona en un determinat moment. El famós aprenentatge en el lloc de treball, el famós aprenentatge entre iguals, etcètera, etcètera, etcètera. Molt bé. Jo no vull deixar de treballar. Conec masses casos. Jo, una de les coses que feia quan, a la Caixa, jo vaig fer moltes coses. Una de les coses que vaig fer va ser la responsable de recursos humans a Andalusia, Extremadura, Ceuta i Melilla. 3 anys. 3.000 de plantilla. I la cosa que més m'agradava fer eren tots els processos de jubilació. Els feia un per un i m'agradava molt reunir-me aquella persona que havia de canviar de vida de dalt a baix, d'un dia per un altre. Gràcies pels serveis prestats, veritat, us sona? I fins un altre. Vale, m'agradava molt. Per què? Perquè la major part, el pànic que fa el canvi és absolutament enorme.
qualsevol canvi per petit que sigui. El pànic que fa canviar ha d'estar sempre acompanyat per un procés d'aprenentatge. Sempre ha d'estar acompanyat, sigui el canvi que sigui, sigui per un nou nomenament, que és una de les coses que sí que veritablement es poden produir dins de l'administració. Segurament noves contractacions no, però el que són moviments horitzontals o moviments cap amunt, diguem-ne, sí que es produiran. Això s'ha d'acompanyar. S'ha d'acompanyar en processos d'aprenentatge que facilitin a la gent la pèrdua de la por. Senzillament. I això és el que ens passa a tots. Jo no sé si us passa a vosaltres, però jo al matí quan m'aixeco i em poso davant del mirall, veig a la mateixa persona que veia als 18 anys, amb les mateixes pors, amb els mateixos complexes. A veure, els tinc controlats, però només controlats, sóc la mateixa. I aquestes fotos a mi m'agraden molt, és una sèrie de fotografies que agafen una foto d'una persona d'això de 20 i pico anys i fan la mateixa foto anys després, per comparar una mica què ha fet la vida amb aquesta gent. Però a mi el que m'agrada és el del mirall, perquè això és el que jo veig cada matí quan m'aixeco. Jo crec que qualsevol de la meva generació veu això. Veu això, sóc la mateixa. L'edat és una qüestió purament mental, com sabeu, és una qüestió que té a veure molt amb la teva actitud davant del dia a dia, davant del que va sorgint cada dia. No? Molt bé. Doncs resulta que la Generalitat és una plantilla madura. Estic parlant de funcionaris laborals indefinits, com es diu l'altre, eventuals, totes aquestes figures que són per tota la vida. Resulta que de cada 10 es jubilaran 4 en els propers 3 o 4 anys. Com sabeu, aquestes places s'extingeixen. Aquestes places no s'estan cobrint, veritat? A mi em sona, perquè això passa no només a la Generalitat, està passant a tot arreu. És per on s'estan perdent molts llocs de treball. Aquestes places s'extingeixen. I per tant, què està passant? A molts llocs, no només a l'administració, insisteixo, a molts llocs, que segurament la feina que fa 5-6 anys feien 3 persones, ara la fa una. La mateixa. Sí, amb la meitat de diners, sí. Perquè els pressupostos de formació els últims 8 anys s'han retallat quasi el 60% a tot arreu. A l'administració jo crec que més. No sé com estarà el tema de l'AFCAP ni com es diu l'AFCAP ara. Es diu AFCAP? No. Forcem, bueno, com ho sea. Fins i tot això s'ha retallat. ¿Vale? Molt bé. Mireu, aquí està la plantilla de la Generalitat i aquí teniu amb blau a l'increment de persones de més de 60 anys i amb groc el decrement de persones de menys de 30. Per descomptat, hi ha moltes més grans de 60 que menors de 30. Però quasi el doble. Jo crec que aquestes dades no se les mira ningú, perquè això té una repercussió. Té una repercussió amb el servei, té una repercussió amb les expectatives de la gent, té una repercussió amb la forma de treballar, amb les estructures, té una repercussió amb tot. I és una dada que jo allà on vaig ningú la té en compte. La discriminació per sexe segurament sí. Ara fins i tot per temes de religió, si em apureu molt. Però per temes d'edat, el edadisme que es diu, no li preocupa a ningú. No li preocupa a ningú. I us asseguro que aquestes són dades que no estan a cap lloc, però que tots d'alguna manera hem sentit. Els més grans de 60 anys són el col·lectiu amb més possibilitats de moving. Amb més possibilitats de moving. Per què? Si no sé què fer amb aquesta persona que està cremada, que està no sé què, no sé quants, que està no sé què faig? Li faig moving de forma que acabarà agafant una baixa molt llarga, molt llarga, molt llarga, molt llarga, molt llarga. I conec bastants casos. Bastants casos. I a més és molt fàcil. Diu, home, és que una persona més gran de 60 anys ja no té il·lusió, ja no té ganes de treballar. Això són prejudicis. Són prejudicis. Normalment provocats pel maltracte, directament. I perdoneu que sí que sóc una mica dura. Anem a veure ara al revés, una mica solucions, una mica què fer amb tota aquesta gent. Mira, una cosa important i que té a veure una altra vegada amb la reducció dels llocs de treball. Us veig unes cares molt serioses. Sí, perquè ja sé que estic dient coses molt...
Sí, eh? Poso una mica més... Poso una mica més... Però no sé si heu fet alguna vegada aquesta reflexió que estem fent. Perquè és molt seriós el que està passant. Però bueno, mireu, estem en la segona era de les màquines, diuen. ¿Vale? La segona era de les màquines, la primera revolució industrial, veritat, i ara tenim una segona era que, a més, ve acceleradament, està accelerant-se, i que suposa que tot està digitalitzat, absolutament tot. A veure, jo el primer que faig ara quan m'aixeco cada matí a 6:45, cada matí, en comptes d'encendre una cigarreta, que era el que feia fa 10 anys, miro al Twitter. Ja ho sé, ja. M'has de dir, què m'has de dir? Què m'has de dir? Que em deia, lo siento, no sé què, más tarde. Digo, ¿cómo que más tarde? És ara que jo necessito saber què està passant a Madrid. Pues no hi havia manera. Bueno, mireu, el tema de la robotització, està produint una cosa que va amb el meu favor, amb el favor de la meva generació, vull dir. Perquè està transformant amb el que es diu els sers humans en transhumans. Us recomano moltíssim l'exposició que hi ha en aquest moment al Centre Cultural Contemporània de Barcelona, que es diu Més Humans, meravellosa exposició sobre això que parlarem ara. Sobre com tota la història de la humanitat, el ser humà, ha intentat fusionar-se amb la màquina, fusionar-se, millorar les seves funcions, les seves funcionalitats, amb tot tipus d'artilugis. Això és un. No veig res. Oh, la luz se hizo. Això és una de les dels més antics, ¿vale? Però el tema del transhumanisme transformarà moltíssimes feines fins al punt, aquí ho tenim, aquesta és l'exposició que us deia, fotos d'aquesta exposició, fantàstiques. A veure, això és un exoesquelet. A veure, jo estic entusiasmada. En pocs anys segurament no hi haurà paraplègics. És tan meravellós, o no hi haurà sords. No hi haurà sords. Això d'aquí, l'altre dia, jo treballo molt per General Òptica, per l'òptica, i vaig conèixer una de les poques persones que fa en el nostre país ulls de vidre. Els ulls de vidre en aquest moment no són purament decoratius, bueno, sabeu, que abans es feien perquè a més fins i tot canvien l'expressió facial, tenen dins un Arduino, un petit robot que permet que la persona cega d'aquell ull vegi almenys ombres. És meravellós, és que jo cada vegada que em diuen, oh, les màquines, dic, més, jo vull, jo necessito ja l'implante, ja ho necessito ja, vale, aquí està. La revista Time diu que el 2045 serà possible la immortalitat. Fent què? Fusionant-nos amb màquines. Jo no vull ser immortal, vull arribar cap als 100, però no més. I en bones condicions, com vegi algun tipus de deteriorament d'aquells que no m'agradin, jo tinc el meu testament vital i totes aquestes coses fetes, a veure, però la immortalitat serà possible. Fent què? Fusió amb la màquina. No es tracta del món de les màquines i el món dels humans, sinó que, ara, a veure, avui, en comptes d'operar-me de les tetes, em posaré un xip que tindrà la meva agenda de l'iPhone al cap. Fantàstic. Això és una inversió molt millor que el de les tetes, us ho puc assegurar. Molt bé. Ens quedarem sense feina? Ens quedarem sense feina? Pues segurament, segurament sí. Diuen que el 45% de les feines actuals seran substituïdes per màquines. Això ja ha passat. Ja ha passat en la història de la humanitat. A veure, el senyor que portava el carbó a casa nostra va ser substituït pel botanero i el botanero pel que llegeix el gas. El que passa és que hi ha moltes d'aquestes feines no seran substituïdes per una altra funció. Així que el ser humà s'haurà de dedicar a una altra cosa. Per fi deixarem de treballar. Deixarem de treballar amb feines mecàniques, repetitives, avorridíssimes, 35 anys a la mateixa cadira. Molt bé, tot això, a veure, que és molt greu, teleoperadors, bibliotecaris, taxistes, missatgers, conserges, administratius, metges no especialitzats. Això no ho dic jo, Això no ho dic jo. Això, la Universitat d'Oxford diu que seran substituïts per màquines, en molt breu temps.
Així que necessitarem què? Necessitarem persones que el que sàpiguen és què més s'encarrega les màquines. Persones creatives, imaginatives, artesans de nou. De nou, persones que facin objectes únics. De tot tipus, tant de coneixement com físics, com de qualsevol mena. Molt bé. Mireu, aquí teniu. A veure, això és una mainadera robòtica, això és un administratiu, aquí teniu una operació sense intervenció humana, ¿vale? La intervenció humana és a distància, sí que hi ha un metge darrere, però és a distància, això és un dron. A veure, el tema dels drons substituirà pràcticament a tots els missatgers. Aquí teniu una recepció d'un hotel al Japó, agricultura absolutament robotitzada, això és recollida de taronges, i això, muntatge d'un cotxe. Així que afecta una mica tot, una mica tot. Encara us veig la cara més seriosa, estic preocupada ja, estic preocupada. Suposo que el tema de les Smart Cities, Barcelona és una Smart City, en aquest moment el 35% de les escombraries de la brossa es recull amb un sistema de xips als contenidors que avisen quan està ple el contenidor. Això és el que explica que a les 3 o les 4 de la tarda hi hagi un camió de les escombraries pel carrer. En fi, el rec dels parcs municipals, etcètera, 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 etcètera. Cada vegada més coses tenen a veure amb coses, objectes que parlen, objectes que envien informació. Molt bé, i només faltava això. La manufactura també se'n va en orris, perquè resulta que les impressores 3D estan fabricant en aquest moment fins i tot cases. Per tant, el que necessitem són dissenyadors, no paletes. El que necessitem són dissenyadors, no operaris ni torneros fresadores. D'acord? Això també suposa tot un esforç de transformació professional fonamental, importantíssim. Molt bé, aquesta és encara més depriment, així que la passo directament. Quines feines, d'alguna manera, faran els éssers humans? Què és el que no pot fer un robot? Doncs el que us deia, el primer i fonamental, tot allò que es pot encarregar un robot. Les persones que sàpiguen quines coses traspassar a un robot tenen el futur assegurat. Els que sàpiguen negociar, i la mostra el que està passant a Madrid, que no tenen ni idea de negociació. Han de fer formació, han de fer molta formació, perquè no tenen ni idea del que és negociar. Tot el que té a veure amb, en fi, imaginació, empatia, posar-se en el lloc de l'altre, amb el que té a veure amb la cura dels altres, tot això serà poc robotitzable. Jo crec que finalment fins i tot això, però a poc a poc. Molt bé, i ara entrem en el tema. Per què? Jo proposo que una de les activitats més habituals dels departaments de formació siguin programes de mentoring. Per què proposo això? Per una qüestió molt simple. I una de les coses que estic veient a tot arreu amb la formació, tant la formació online com la formació presencial, m'és igual. M'és igual perquè jo en aquest moment no faig distincions des que hi ha telepresència, des que es pot fer servir la pantalla de l'ordenador per fer presencialitat digital, m'és igual estar aquí a l'aula que jo estigui aquí a la pantalla parlant. L'únic que no podríeu és ni tocar-me ni olorar-me. Per tant, no faig distincions. Això no és el que canvia el món de la formació. El que sí que estic observant és que a la major part d'activitats formatives en les que jo participo, tant com a alumne com a docent, diguem-ne, normalment cada vegada hi ha més gent que assisteix a la primera sessió però a la segona ja no ve. Cada vegada baixa més el nivell d'interès per assistir a una sessió presencial o de telepresència. És més, quan més puges l'edat, menys la gent vol assistir a una sessió presencial per moltíssimes raons. A una sessió de formació, per moltíssimes raons. Cada vegada és més difícil i a més, si això ho associes amb càrrec, encara més fotut. És més, jo estic tornant, i amb molt d'èxit perquè em dona de menjar,
a les classes particulars. Ara no es diuen això, es diuen coaching, però són classes particulars. A les classes particulars, a directius, que abans morir que anar a una sessió col·lectiva, de lo que sigui, encara que sigui a través de, encara que sigui de Coursera. Vale? I això què vol dir? Que si algú necessita en aquest moment reciclatge, és la gent de la meva generació. Si algú necessita actualització, algú necessita obrir finestres, rentar totes les habitacions, i prejudicis fora, i deixar-se inundar de nous conceptes i de noves maneres de veure el món, és la gent de la meva generació. A veure, dic de la meva generació i de per sota també, que carai. O sigui, a partir dels 45 esteu tots al mateix calaix, No us creieu que us lliureu, que hi ha més d'un aquí, més gran de 45. Vale. O quasi. O quasi. O ja arribareu, perquè el de l'envelliment, afortunadament, si arriba, ben fet, perquè l'alternativa és pitjor, a no envellir. Vale. El que vull dir, una de les coses que veritablement funcionen, funciona perquè ja ho fem de forma natural, és justament explicar la nostra experiència amb una altra. Imagineu que us nomenen cap de secció o cap de servei, que encara heu tingut més sort. Vale? El primer que fareu és buscar entre els vostres contactes de l'administració qui és cap de servei o cap de secció, per preguntar. Quant suposa d'increment de salari? Quina diferència hi ha de la teva feina no sé què, no sé quant? Quanta gent té al seu càrrec? Això és mentoring, això és pur mentoring. Peer mentoring, que li diuen en anglès. Vale? Molt bé, tots hem fet alguna vegada de mentors i alguna vegada al revés, hem fet tant mentis que es diuen, és que mentoritzats, la veritat, Aprenents també sona malament, és aprenent. A mi m'agrada molt perquè té aquest component, aprenent, aquest component artesà, una mica, de l'artesania, de l'aprenent de tota la vida. Jo en aquest moment sóc aprenent com a autònoma. Estic aprenent, per exemple, la complicació fiscal que això suposa, que no us la podeu ni imaginar. Molt bé. El mentoring, per tant, és un procés de desenvolupament personal que el que fa és posar a una persona que té més experiència que jo al meu costat i jo aprenc de la seva experiència, jo aprenc del que ell ja ha fet, que jo no he fet, o del que ell ja sap i jo no en sé. Accelera processos d'aprenentatge, ni més ni menys. Vale? I no és coaching. En primer lloc, perquè la mentoria, la voluntarietat és imprescindible. Absolutament imprescindible. En segon lloc, perquè a més és el mentir, l'aprenent, el que està a càrrec del seu propi desenvolupament. Vale? I en tercer lloc, i fonamental, és que una cosa és donar recolzament i guia i una altra cosa és fer entrenament. El coaching el que fa és entrenar, mentre el que fa el mentoring és guiar, és estar més a prop de l'orientació professional, diguem-ne. Almenys amb els que jo he viscut, amb tots els processos que jo he viscut de mentoring. Molt bé, el que us deia, som mentors de la pròpia experiència i aprenents de l'experiència d'altres. I això funciona d'una manera natural. El que dèiem abans, quan tu arribes de nou a un nou lloc de treball, el primer que fas és començar a preguntar al voltant teu. És més, diuen que més del 50% del teu aprenentatge es fa amb els col·legues i en el lloc de treball. Més del 50%. Si us dic que l'altre 40% de què es fa, tampoc té a veure amb els departaments de formació. Així que, tranquils, que servim ben poc. Ara per ara, Ara per ara, tenim molt futur. Molt bé, per què serveix el mentoring? El mentoring serveix, com us he dit, com a sistema d'orientació professional, fonamentalment. Com veieu, ara per ara aquí l'edat no té res a veure, té a veure l'experiència. Pot haver-hi, i jo he participat amb sessions de mentoring invers, amb el qual hi havia una persona molt jove, molt digitalitzada, i una persona molt adulta, molt analfabeta digital. L'experiència estava en mans de la persona que no tenia justament edat. O sigui que no té a veure amb l'edat, insisteixo. Orientació professional.
aprenentatge a través de l'experiència. Veurem com es fa, lo d'explicar-ho de l'experiència, perquè basta perquè algú us digui no, no, escolta, això ho has de fer així perquè ho fem al revés. No es tracta de fer això, ja veureu. Desenvolupament de potencial. O sigui, nosaltres, jo soc filòloga, com us deia, però soc boníssima conduint equips. Posem-ne, posem-ne. No té res a veure quin és el meu potencial amb el que és la meva professió. No té res a veure i menys els meus estudis, encara menys. Això és fonamental a l'administració. Trànsit en un canvi. El període de trànsit, jo estic en un departament i resulta que me'n vull anar a un altre perquè està més a prop de casa meva. Això us sona, segurament, veritat? Doncs aquest canvi és un canvi d'ofici. És un canvi d'ofici, de funció, d'entorn, de companys, d'espai de treball. Això necessita acompanyament. El mentoring és el sistema més fàcil per fer aquest acompanyament a una persona que justament fa aquest canvi. I importantíssim, igual quan és un canvi a una posició diferent, a una posició, a un càrrec, qual que sigui. I finalment, el tema de les relacions, cada vegada més important. Mireu, ara hi ha moltíssimes empreses, quan fan una entrevista de selecció, no pregunten aquello de quin idioma, l'anglès, perquè això, com el PowerPoint, el Microsoft Office, se supone com el valor. El que pregunten és, quants contactes tens a LinkedIn? I dic LinkedIn perquè, per descomptat, és la xarxa més potent professionalment. On publiques els teus continguts? D'acord? I a quines xarxes socials pertanys? Són tres preguntes que jo ja he vist en dos o tres organitzacions grans. Per què? Perquè les organitzacions estan començant a treure-li suc a això, a treure-li suc a la identitat digital dels seus empleats. D'acord? Aleshores, el tema de les relacions és fonamental. Una de les coses que sí té a veure amb l'edat, sí té a veure amb l'edat, i és que quan tu portes 40 anys treballant, coneixes a molta més gent que un que porta dos o tres anys treballant. Aquest coneixement és tan important com el coneixement, diguem-ne, teòric o el coneixement tècnic, el coneixement de les persones que saben de, o les persones que poden ajudar-te a, o les persones que poden presentar-te a. Aquesta xarxa comença a ser cada vegada més important. I és un dels temes que el mentoring treballa sempre. El mentor, si és de més edat que el mentí, que l'aprenent, una de les coses que traspassa és la seva xarxa de coneixements. Presenta el mentí, a l'aprenent, als seus coneguts professionals. No estem parlant de res estrany, estem parlant d'una cosa que naturalment ja fem. I és posar-lo una mica, en solfa, posar-li una mica de metodologia. Molt bé, aquí teniu una mica totes les avantatges del mentoring. Aquesta presentació, per descomptat, que quedarà al centre d'estudis i que suposo que estarà penjada, la podreu... Ho dic perquè jo sé perfectament que les presentacions no poden tenir més d'una frase per diapositiva. Però és que això és presentació i apunts. Molt bé. Anem a veure el tema que dèiem de les quatre generacions que estan convisquent. Com treure-li suc a això? En primer lloc, el tema del mentoring invers, fonamental, per què? Perquè el que suposa és treure suc de l'experiència d'una persona que en sap coses que jo no sé, senzillament. Això és el que té a veure amb el mentoring invers, però té a veure justament amb això, dins de l'ou el que està és el sènior, no el júnior. I us poso un exemple, senzillament, que és el Don Baer, que és el director d'una companyia que fa una reunió cada 15 dies amb una persona que entén moltíssim de xarxes socials, que té 30 o 40 anys menys que ell, i li informa de les últimes qüestions en temes de xarxes socials. Jo aquesta tarda, quan surti d'aquí, me'n vaig a la Guàrdia Urbana a explicar-los al Snapchat. Per què? Perquè la Guàrdia Urbana resulta que fa conferències a les AMPAs i ja li han preguntat dues vegades què és això de l'Snapchat, i el Snapchat ni idea, no tenia ni idea del que és. Què he fet jo? M'ho he empullat i ho explicaré aquesta tarda. ¿Vale?
Per cert, sabeu el que és l'Snapchat? Chat? Si teniu fills adolescents, ho heu de saber. Ho heu de saber. Perquè és un WhatsApp, però que els missatges desapareixen als 10 segons. Amb la qual cosa, monstruós, perquè insults, tot tipus d'aberracions corren per a l'Snapchat. I els nanos no saben que jo puc fer clic i gravo pantalla. Vale. Doncs això és el que explicaré a la Guàrdia Urbana. Mentoring invers. En aquest cas, jo mentalment sóc més jove que els que tindré davant. El mentoring invers el que fa és això. El que fa és fomentar les relacions d'igual a igual. El que fa és que la persona més jove es posa d'igual a igual amb el sènior. Cosa important. A veure, en aquest moment s'està produint una cosa molt curiosa a l'empresa privada. I és, cada vegada ho he vist més, que hi ha quantitat de llocs, que et ve la persona de 45, 50, 55 anys i et diu: me han puesto de jefe a un pipiolo de 35 que no hay quien lo aguante. Això s'ha de treballar. A l'administració pública no passa tant. Espereu, eh? Espereu. L'Ajuntament de Barcelona està començant a passar fortament, a més, i és bastant espectacular la reacció de la gent de tota la vida. Què m'ha d'explicar a mi aquest nano? Mentoring invers, fantàstic, fantàstic. En aquest moment aquí teniu les quatre generacions, aquí teniu les quatre generacions, com veieu, he posat quatre senyors ben atractius, he buscat homes atractius, perquè normalment quan es parla de sèniors vereu sempre un vellet decrèpit amb les mans plenes d'arrugues. No senyor, no senyor, això són els americans que el que volen és fer-nos por. No. Aquí teniu, aquest és el de la meva generació, que està de molt bon veure. Molt bé. I per descomptat, una de les coses que està cada vegada impedint més la digitalització és la relació persona a persona. Fonamental, fonamental. Fonamental, per molt que ens agradi, per molt barata que sigui la formació a distància, per molt barata que sigui la formació digital, la formació, fins i tot la telepresència, és molt important el que es provoca amb qualsevol trobada presencial. Treball en equip. Que consti que jo ara crec que s'està morint el treball en equip i que estem parlant cada vegada més de treball en xarxa, més que de treball en equip. El treball en equip en aquest país, a més, no ha estat mai treball en equip. El treball a l'equip normalment hi ha un que mana, un altre que pren nota i un altre que no fa res, com a mínim. No som, no tenim tendència. En canvi, treball en xarxa ho portem una mica millor. Que sí, Jesús? Estan millor. També costa, el del treball en xarxa, però bueno, menys que el treball en equip, que és impossible. Mentoring entre iguals, que és el que ens ocupa i el que fonamentalment es pot treballar a l'administració pública. És el que us deia, és un tipus de mentoring que el que fa és agafar una persona que té experiència en aquell lloc de treball, en aquella posició, i juntar-la amb una altra que s'estrena en aquella nova posició, en aquell nou lloc de treball. Molt bé. Mireu, això és una xarxa que hi ha als Estats Units de mentors que fan peer mentoring, que fan justament, comparteixen experiències, mentor rings, cercle de mentors, justament fan mentoring del mentoring, mentoring entre iguals, i fan unes trobades justament per compartir aquestes experiències sobre mentoring entre iguals. Resulta que, suposo que us heu donat, penseu, fa 10 anys, no fa més, quanta estona de la vostra feina, de la vostra jornada laboral, passàveu enganxats al telèfon, fa 10 anys. Ho penseu una mica amb seriositat, i era més d'un quart de tot a l'horari laboral, enganxats al telèfon. Ara, el mateix, exactament igual, estem enganxats al correu electrònic i al WhatsApp. Qui li deixin fer servir el WhatsApp, jo cada vegada més arribo a qualsevol empresa i el primer, bueno, farem un grup de WhatsApp. No, un altre. Tremendo. Els grups de WhatsApp, vale? Molt bé. S'està morint la conversa, perquè el que fem a través del WhatsApp, no em digueu que és conversa. És balbuceo.
com es diu el buceo en català? Balbuceig. És que bé. És que és llatí. Molt bé. Penseu quan entrem en conversa. En conversa en el sentit de fa 10 anys. Quan entrem en conversa? A la màquina del cafè o al bar, m'és igual. Quan fem un dinar de treball, vale? Al sortir d'una reunió, al sortir, mai a la reunió, sisplau. Impossible, a la reunió no es conversa. És al sortir de la reunió que comentes i converses. O en el coffee break d'un curs de formació. Jo sempre dic que hi ha una sèrie de constants en un curs tradicional de formació. Al final del curs sempre hi ha gent que diu que el que més li ha agradat del curs és justament el poder estar en contacte amb persones que treballen amb el mateix que ells, no? Que estan en el mateix lloc que ells. I el segon que sempre diu tothom és que aquest curs que acabem de fer l'hauria d'haver fet el meu jefe. És l'altra frase que no falla. Molt bé, per tant, la conversa es produeix sempre en espais informals, d'acord? Es produeixen espais no formals. Nosaltres ens dediquem justament als espais formals d'aprenentatge. Serà possible? Molt bé, i aquesta conversa com es pot provocar o com es pot introduir dins d'un espai d'aprenentatge que li diem mentoring, però més igual si parlem també de formació en el sentit més tradicional? A través de la maièutica. Què és la maièutica? La maièutica és el que va inventar Sòcrates, que és l'aprenentatge a través de la pregunta. A través de la pregunta, Sòcrates tenia la teoria que nosaltres ja ho coneixem, recordeu la caverna i tot allò, que ja coneixem, ja tenim aquest coneixement, que el que fa la dialèctica, el que fa la pregunta, és fer emergir el coneixement que teníem. Per què? Perquè el coneixement no és ni més ni més que posar en contacte, que crear una sinapsi nova, que diríem en modern. Molt bé. Doncs el mètode consisteix en això, a aprendre, en el cas del mentor, a preguntar. Aprendre a preguntar. I aprendre a preguntar, t'estic marejant, ja ho veig, amb la càmera. Espera, ja m'estic quieta, ja. És que no sé, però m'estic quieta, va. Ja dic, com us dic, aquí teniu tot detallat, tot el procés de mentoring, però es fonamenta fonamentalment en això, en provocar una sèrie de reflexions amb la persona que t'està escoltant, en comptes d'explicar-li la teoria, que arribi ell, d'alguna manera, amb una pregunta darrere d'una altra. Hi ha, com sabeu, una sèrie de preguntes que faciliten això, que faciliten justament aquesta reflexió per part del que escolta, per part de l'aprenent, i que fan justament que aquesta persona vagi aprofundint, que és un altre problema que tenim en aquest moment. Google ens ha tornat superficials. Com ja sabeu, un dels problemes que tenim en el tema de la navegació és que anem saltant de pàgina en pàgina web sense aprofundir en cap, no llegim els textos. El que fem és escanejar-los i quedar-nos normalment amb els hipervincles, amb les imatges i amb 4 o 5 paraules d'una pàgina web. Doncs això s'ha ampliat a tot el coneixement. En aquest moment jo agafo un article d'un diari, fins i tot en paper, i llegeixo en diagonal. No aprofundeixo mai. Aquesta és una de les maneres de tornar a aprofundir en un concepte, tornar a aprofundir en un procés, en una tècnica, en el que sigui. Hi ha diversos mètodes, us he posat 3 o 4, en aquest cas, és Rudyard Kipling, si algú de vosaltres ha fet ciències de la informació, les típiques preguntes de primer de periodisme. Són les preguntes del poema de Rudyard Kipling, que preguntava justament qui, què, quan, per què, on, per què i com. Aquestes preguntes obren justament tot un procés de reflexió que ens permeten arribar a una profunditat que no arribem quan li expliquem a algú directament qualsevol cosa, que és el que estic fent jo ara espantosament malament. O sigui, no m'estic aplicant el cuento, no esteu parlant. Vosaltres no esteu fent-vos... espero que sí, que us feu alguna pregunta, almenys que us feu preguntes. Molt bé, Osborne, mètode Scamper. Mètode Scamper per provocar la creativitat. És també un tipus de preguntes, justament que el que es pregunten sobre el que vulgueu, qualsevol tema, si es pot
Doncs això, té altres usos, això, que estem treballant, es pot adaptar, es pot modificar, es pot augmentar, es pot reduir, es pot reorganitzar, es pot invertir o es pot combinar. Aquestes preguntes permeten descobrir nous usos de quantitat de coses, de processos i també de, fins i tot d'invents, de moltíssimes coses. És una metodologia que fa servir molt el món de l'empresa tècnica i de l'empresa científica. Molt bé. I Torrens. Torrens, aquest ja molt més dedicat al món de la formació, molt més enfocat. El que va fer Torrens va ser estudiar què és el que preguntaven els alumnes. Quines eren les preguntes típiques dels alumnes? I aquí les teniu. I és, doncs això, tenen a veure amb reclamar més informació, amb temes que tenen a veure amb la comprensió, amb temes que tenen a veure amb la tasca en concret, i temes que tenen a veure amb el procediment. D'acord? Totes aquestes preguntes, el mentor són les que ha de començar a dirigir a l'aprenent, diguem-ne, perquè sigui l'aprenent el que descobreixi aquest coneixement que necessita. Perquè sigui l'aprenent el que tingui consciència de que està incorporant l'experiència pròpia i de l'altra. Perquè fixeu-vos una cosa. El Departament de Formació ens hem preocupat moltíssim del que es diu el coneixement explícit. El coneixement explícit és el coneixement que està en un llibre, en un article, en un informe, però hem descuidat molt el que és el coneixement tàcit. El coneixement tàcit és el que té a veure amb l'experiència. És el que fa que quan jo explico un acudit, qualsevol de vosaltres, el vostre cervell faci clic i digui: "Ai, que jo em sé un altre acudit de la mateixa, del mateix gènere." ¿Vale? O el que fa que quan vosaltres aneu a un dinar de treball i comenceu a parlar, el vostre cervell, si hi ha algú que explica, doncs mira aquest matí, mira què m'ha passat, m'ha trucat no sé qui, m'ha dit, el que sigui, el teu cervell fa clic. Pues a mi, aquest sistema, que jo crec que el tinc per aquí, no, espereu, aquí, aquí, aquest sistema és el que fa que nosaltres puguem incorporar experiència d'un altre. No hi ha una altra manera. Si vosaltres dieu, això es fa així, la persona que teniu al davant dirà, jo no ho faré mai així. En canvi, si vosaltres expliqueu una història, si vosaltres expliqueu un acudit, si vosaltres expliqueu una experiència, el cervell de l'altra persona la integrarà. I segur que us ha passat una cosa molt interessant, i és que sobretot això passa amb la família. A lo millor algun familiar vostre explica una anècdota del Nadal de fa 4 anys. I tu dius, ostres, jo no ho vaig viure així. Vale? Resulta que 2 anys després tu expliques el Nadal de fa 6 anys incorporant l'anècdota del teu cosí, del teu... I arriba un moment en què no saps què són records i què són coses que t'han explicat. Això és coneixement tàcit. El coneixement tàcit és el que es transmet a través d'històries i a través de l'experiència. Per tant, no es pot transmetre amb un llibre. No es pot transmetre amb un manual, no es pot transmetre a través d'una classe magistral. S'ha de transmetre a través de la conversa. Així que el segon element fonamental en un procés de mentoring és el storytelling. És l'art d'explicar històries, aprendre a explicar històries. Aprendre a traduir en història quotidiana qualsevol procés, qualsevol teoria, qualsevol tècnica que vulgueu explicar. La frase de la Maya m'encanta perquè el que diu és que mai s'oblida el que t'han fet sentir. I com mai s'oblida el que és justament el sentiment, la passió, això ho introdueixes amb el teu propi bagatge. I jo moltes vegades he explicat històries que sé que no són meves, però les poso fins i tot en primera persona perquè les visc com a meves. Històries del centre d'estudis, per exemple. Molt bé, aquí teniu la teoria que fa que nosaltres activem justament el que té a veure amb la focalització i el que té a veure amb la connexió amb el tema de les històries. Molt bé, així que un mentor el que fa és construir experiència d'un altre.
construir noves experiències. Vale? I anem a veure això, aplicació, estic acabant, eh? Perquè ja us veig cara una mica de cansats i el que vull és que parleu vosaltres, ara anireu. Com es pot aplicar tot això que hem dit i que és molt maco i que, bueno, que us ha espantat una mica, però és igual, és el que hi ha, eh? Hem d'enfrontar-nos amb això, a l'administració pública. De quina manera es pot aplicar a l'administració pública? Bé, en primer lloc, una cosa que està molt descuidada, però molt descuidada. Per una cosa que ha dit el Jesús fa una estona. Mireu, amb la història de que un funcionari ho és per tota la vida, que no fa falta ni que s'actualitzi, ni que millori, ni que no sé què, perquè no el faran fora, s'ha descuidat el que es diu la ocupabilitat, empleabilitat en castellano. S'ha descuidat la ocupabilitat d'un funcionari, ¿vale? I és fonamental, és fonamental. I fins i tot dins de la pròpia administració, en aquest moment és molt important la visibilitat. La visibilitat. Mireu, tan important és que no em facin fora com que m'ofertin bons projectes, projectes macos que a mi em vinguin de gust. I perquè m'ofertin això, jo he de ser visible. I per ser visible s'ha de produir contingut, s'ha de produir dins de la teva feina, s'ha de produir allò que tu saps, allò que tu pots ofertar a tota l'organització. Això que qualsevol empresa ho tenen més que treballat, està molt descuidat a l'administració pública. Molt descuidat. El fet de justament el que és el màrqueting personal, digueu-li com vulgueu, el que és la marca personal. El fet de jo sóc el millor responsable de formació de tota la Generalitat. Per què? Per què he fet això? Per què he fet això? Per què he publicat aquest article? Perquè estic a tal cercle, perquè estic a tal comunitat, perquè intervenc a no sé on. Això és cada vegada més important. Per descomptat a l'empresa privada, per descomptat, però cada vegada també serà més important a l'administració pública per una qüestió. El pas d'estructures jeràrquiques piramidals a estructures per projectes fins i tot acabarà arribant a l'administració. Fins i tot acabarà arribant a l'administració per una qüestió de la distribució de la feina. I la luz se hizo. A veure, he detectat poques migdiades, eh? Però no les agravis. Vale? Bé, màrqueting personal, per tant, un altre que s'ha de començar a treballar, el que li diuen carreres en core, carreres en cor. Arriba un moment que tu fas, ho heu vist, no? El cicle d'evolució professional i arribes a un tope. Arribes a un tope és aquell dia que dius, m'avorreixo. Aquest dia has de canviar. De projecte, de lloc, d'espai, de lo que sigui. Però has de canviar. Bé, aquest trànsit, aquest canvi a una segona carrera, quan ho associes amb edat, té a veure sempre amb ajudar amb un altre. Hi ha un component que té a veure amb l'edat, que té a veure amb ensenyar amb un altre, cuidar amb un altre, que un altre aprengui, que un altre... Vale? Això és el que li diuen carreres en cor. Trobareu moltíssima informació a internet sobre... Això ho treballen moltíssim, sobretot al Canadà, moltíssim, tota la part assistencial de lo que són les segones carreres professionals, i a Austràlia també ho treballen bastant, però al Canadà moltíssim, hi ha programes maquíssims, maquíssims, que tenen a veure obligatòriament una part de la teva feina has de dedicar-la a formació, has de dedicar-la a mentoring, ha de tenir aquest caire d'ajudar amb un altre. Clar, això vol dir que t'alliberen d'una part de la feina, eh? No vol dir que a més, que és el que fem aquí. Eh? A veure, jo recordo, jo quan me'n vaig anar de la Caixa, hi havia a la Caixa 650 formadors interns, que eren els que depenien directament de mi. 650 formadors interns que era a més de la seva feina a l'oficina, perquè eren tots subdirectors i directors d'agència. Una bogeria. Tenien moltes baixes, dice, claro. Tu diràs. Molt bé, una altra cosa que s'ha de començar a treballar. Resulta que els sèniors, les persones que tenen molta trajectòria professional, no li veuen sentit assistir a un curs de formació, els hi costa moltíssim. És el moment de començar a personalitzar la formació. Ja, d'una vegada, personalitzar la formació.
han de contribuir aquestes persones, s'han de transmetre, han de aportar què és el que troben, què és el que han llegit, què és el que han vist, què és el que han comentat. A través del seu EPA, entorn personal d'aprenentatge, compartit amb la resta a través d'una intranet, ja sé, no rieu, a través d'una intranet interactiva. No vull riure's. Una altra cosa que s'ha de fer. El balanç de mitja carrera professional, fonamental. Resulta que la vida et porta per un camí determinat i arriba un punt en què tu ets enginyer d'agrícola, de no sé què, especialista. L'altre dia a Saragossa hi havia enginyers especialistes en dosificació de rentadores. Aquest està la Balai. Vale? I hi havia uns senyors que entenen de quant de detergent s'ha de posar en la cubeta. Enginyers que fan el disseny de la cubeta. Dius, pobre, de veritat, eh? Vale. Quan tu li preguntes a aquest senyor, tu per què serveixes, què és el que tu pots aportar, clar, només li surt el de la cubeta. Vale. I tots, el nostre element, que diu el Ken Robinson, hem de descobrir quin és, què és el que sabem fer de veritat, què és el que ens agrada, què és el que ens apassiona. La major part de nosaltres no ho sabem. No ho sabem. Treballem, però si parem i jo us pregunto, en què ets el millor? Ah, costa una mica. Doncs això, hi ha tota una metodologia justament per analitzar quin és el teu potencial, per què ets bo. Amb tot el que és la formació de mentors és un element fonamental, que sàpiguen quina és la seva potència, quina és allò que veritablement els fa diferents, els fa únics. El balanç de mitja carrera. Aquí ho teniu. Per què? Perquè un cop fet això, tu pots proposar al teu jefe o pots proposar al teu departament o pots proposar a qui sigui, escolta, jo vull posar en marxa aquest projecte. Com us deia, cadascú es fa la feina a la seva imatge i semblança que deien abans, veritat? No em digueu que no, eh? Cadascú el que acaba fent el que li agrada fer a la seva feina i el que no li agrada no ho fa. Perquè no ha tingut temps, perquè no pot, perquè no arriba, fa l'altre. Vale. Doncs del que es tracta justament és d'això convertir-lo en un projecte innovador. Això transformar-ho en veritablement alguna cosa que aporti, que aporti valor. I una de les coses que podem ser les persones justament de la meva generació, les persones sènior, al marge de l'edat que tinguem, són agents de canvi. Agents de canvi perquè tenim una sèrie de... fet tot aquest camí que hem fet, tota una sèrie de característiques que jo he viscut molts canvis a la meva vida, ja no en ve d'un. Jo he viscut la incorporació de la dona a la feina, he viscut la revolució sexual, he viscut el trànsit a la democràcia. Voleu dir que ara em ve d'un canvi més, que és la flexibilització laboral? Doncs pues no. És més, tinc unes ganes. S'han de trobar aquelles persones que tenen unes ganes, perquè són els agents de canvi. Són els agents de canvi. Molt bé, aquesta foto m'encanta. El tema de la promoció dins de l'administració, en aquest moment suposo que segueix igual que sempre, el dels concurs de mèrits, tantos puntillos, els puntillos per aquí, sumo, resto, multiplico, conec-nos aquí, pam, nomenament, no? Bé, un cop fet això, que m'és igual com sigui, el que és important és que aquella persona que assumeix un nou càrrec, veritablement es converteixi en un jefe, no en un tècnic que el que fa és tenir gent al seu càrrec. Bueno, a més, ara que no hi ha cargos a l'administració unipersonals. Està ple. Bé, el tema del mentoring a l'administració fonamentalment té a veure amb això, amb acompanyar amb una persona que per primera vegada té una responsabilitat de comandament. Transformant dofins a les vaques. Vale? I m'agrada molt la metàfora. Molt bé, per descomptat, la transmissió del coneixement tàcit, hem parlat d'això, i tot el que té a veure amb el coneixement tàcit, una professió que en el cas de l'empresa privada també està fins i tot superant el que és el community management, que és la curació de continguts.
en aquest moment que estem tots infoxicats, fa falta algú que faci filtració de continguts. Que digui, aquests continguts són els que necessita aquest departament, aquest servei, aquesta secció per sobreviure. I això, un sènior, vamos, perfecte. Assistència entre iguals, formadors interns, el tema de l'storytelling, construir la història de l'organització. I per descomptat, resulta que com la Generalitat és tan jove, pràcticament ha dedicat cap o molt poc esforç a dissenyar programes de relleu i successió. I fem doncs, nyaps. Nyaps. Molt bé, aquesta és la darrera. I com la frase no és meva, que és de Goethe, us la deixo aquí, perquè el que voldria justament és, a veure, jo he intentat traslladar la meva experiència amb el cas justament de com s'està tractant en aquest moment a les persones sènior dins de l'organització. Persones sènior moltes vegades no té a veure amb l'edat, té molt a veure amb l'experiència, té a veure amb qualsevol persona que porti més de 15 anys en una organització. Jo prefereixo una altra imatge que era la del dofí, que ja heu vist, que passar de vaca a dofí està molt bé, és una transformació molt aerodinàmica almenys, vale? Però sí que us convidaria, si us plau, a que tinguem un intercanvi, perquè estic segura que del que ja he vist alguna cara que altra, que teniu matisos i teniu coses a dir, segurament. Bueno, i gràcies per la vostra atenció, heu estat molt pacients, la veritat.